생겨요? 아, 수고하신 것 같은데. Alex, show me the rest.
Li volem dedicar aquest pas perquè sí, sigui on sigui, comparteix aquest moment, escolti aquests versots i digui. Molts anglesos
bombín. I el pinyon de Gibraltar tenen un culet així. Europa era una visió, un miratge enverinat que ens va admetre amb la intenció de creure'ns en dificultat. Diu el govern en funcions que si acollim refugiats han d'anar entrant d'un en un, que no acabem empatxats. Si hem d'acollir aquesta gent, com fan altres europeus, jo proposo que s'instal·lin a la plaça Prim de Reus. Aquí volem acollir refugiats i parentela, quan estiguem plens i els donem el palau de la Sarsuela. Sí, sí, però a veure qui entra. Entrevista bons honestos. El cul assegur integrista que posi amb els propostos. Resulta que els terroristes, aquests moros delinqüents, són criats a dins d'Europa i europeus de naixement. Criats dins del mar Europa? Per això ara és un que va. Vull dir que el que va a Tàrraco és la mostra del barri globalitzat. I això fa feliç l'Obama, que amb el seu tractat de comerç ens presenta un bon panorama. Per ell tot, per anar al problema. No va, que té per dos dies, que guanyarà aquell bucó i sí. Amb un altre tram, que és més burro, si es pot, que el mateix Rajoy. Va ser, i les eleccions, no sé per què van votar. Aquí ha sortit el mateix, però Espanya fa cagar. El PP ha guanyat més vots, per què va dar la campanya dient que vuelven los rojos i van a romper Espanya? No volem trencar Espanya! Per culpa dels trets, el company va arribar tard a la boda. Tu ja s'estava divorciant. És per mi una gran gesta i una gran satisfacció al fer la inauguració d'aquesta esplèndida festa. Celebreu la il·lusió i amb ganes de fer-hi barri, perquè aquest és un gran barri. Visca la festa major!
d'aquests 30 anys la seva dedicació i aportació. Va, vens un moment. Van entregar el premi la senyora Begoña Folia, tinent d'alcalde, sisplau. Pot pujar? Aplaudiment. Farem el seguiment d'aquesta emissora municipal, humil, però molt treballadora. Moltes gràcies.